El llibre es diu Sagrera i la xarxa ferroviària de Barcelona i és un repàs per la història del ferrocarril a Barcelona i en general a Catalunya, especialment a Barcelona, des que va arribar el ferrocarril al segle XIX, a una ciutat que encara està emmurallada, s'enderroquen les muralles i comença a créixer la ciutat. I per tant el ferrocarril i la ciutat creixen junts. No és el ferrocarril convencional, sinó que els tramvies, el metro, a Barcelona que enderroca les muralles, fa l'Eixample i acaba amb la situació actual en la qual l'estació de Sagrera, encara en construcció, serà la culminació d'aquesta xarxa que s'ha estat ja generant durant 150 anys. Jo crec que entendrà una mica millor la formació de Barcelona. Barcelona, una ciutat, es forma per moltes coses. Hi ha la cultura, hi ha l'art, hi ha la política, però també hi ha les seves infraestructures i per tant aprendrà alguna cosa sobre aquesta ciutat, que potser no sabia, que és la part ferroviària, i també tindrà una certa visió global de l'urbanisme de la ciutat. Una anècdota s'explica és el logo de Rodalies, que inicialment era una C de cercanías, però que sent nomenada la presidenta de Renfe va dir que no li agradava que el logo de les Rodalies d'Espanya fos una C que era cercanías, però Catalunya era Rodalies i el País Basc és on comença amb A. I l'idea que va tenir el director general de Rodalies, de cercanías, el Javier Rosselló, va ser girar la C, va dir, pues la giramos i serà com una roda trencada i el logo actual és una C girada. Tot i que a Catalunya ara ja, des que comença la Generalitat, és una R. Bé, per dos motius. Un, perquè ha sigut promogut des de la Societat Barcelona Sagrera d'Alta Velocitat, el bon amic Joan Baldà, que va tenir una idea que poséssim aquesta estació en el context de la xarxa ferroviària, i també perquè no deixa de ser el final, és a dir, la culminació de tot un procés de formació de la xarxa ferroviària.